Doncs ahir, quan vam venir a posar a menjar aquí a la colònia de Can Marc, vam trobar unes terrines amb una substància de color gris amb coses blaves. I ja vam sospitar, perquè fa uns 7-8 mesos va passar el mateix. Hi havia verí, és matar rates en principi, i va morir un gat i també va morir un gos d'una senyora que viu aquí al veïnat. Això és el que va passar aquest dijous al vespre i no és la primera vegada. L'associació Montblanc Gat i Gos ha denunciat l'enverinament d'una colònia de gats que l'entitat té controlada tot just darrere de la zona de la biblioteca municipal. Aquí conviuen una desena de gats, tots ells esterilitzats i en bon estat de salut. Des de l'entitat tenen controlat, de fet, el menjar que se'ls subministra. Molts dels gats van menjar ahir d'aquest verí, però no serà fins que hagin passat unes 48 hores quan se sabrà quins efectes pot tenir. Els pot provocar una hemorràgia interna i això pot acabar matant-los. De moment encara no ha passat res, però clar, han passat poques hores i estem a l'espera de veure què pugui passar. I a més, concretament, aquesta colònia és una colònia controlada i encara fa més ràbia perquè hi ha molta feina darrere, molt temps invertit, molts diners i és una vergonya. I des de l'Ajuntament lamenten aquesta actuació i agraeixen la feina que fan des de l'entitat que, diuen, han aconseguit controlar les colònies de gats que hi ha a Montblanc. Malauradament, abans de tenir l'associació Gat i Gos, realment no, ens era molt difícil des de l'Ajuntament dur a terme un control sobre les colònies de gat. Des de que fa un any i escaig que estem en col·laboració estreta amb Gat i Gos, doncs realment tenim totes les colònies controlades. De fet, la colònia de gats que ha succeït aquest desgraciat incident és una de les que tenien controlades, amb tots els gats, em consta que els gats que hi ha en aquella colònia ja estan tots esterilitzats i que el menjar que se'ls dona és menjar sec. L'entitat ja ha denunciat els fets a la policia i esperen que aquest incident no es torni a produir. Ara demanen la col·laboració ciutadana i que els veïns estiguin atents per si torna a produir-se aquest fet.